Molt bona nit, amigues, amics de les festes tradicionals de la nostra comunitat. Avui tenim moros i cristians des de Xixona, que a més està a punt de començar les seues festes, i des del barri alacantí del Tozano, on vos mostrarem l'embaixada des de dos visions, la dels xiquets i la dels adults. També hem estat en la fira d'estiu de Xàtiva i hem disfrutat dels dos grans dies de les festes d'Elx amb un monument musical històric i espectacular, la vespre i la festa del misteri. Tots damunt del cotxe, que ens n'anem de festa, carretera i manta. Un any més, la localitat de la Cantina de Xixona celebra les festes de moros i cristians dedicades als seus sants patrons, Sant Sebastià i Sant Bartomeu. Esta trilogia festera està reflectida documentalment des de mitjans del segle XVIII i cal destacar l'acte més emblemàtic i diferenciador de les festes, per exemple, el juí submaríssim del moro traïdor, que se celebra el tercer dia de les festes, però al matí. L'entrada a les embaixades i la retreta són alguns dels actes de les festes en què no falta color, llum, música i alegria. Nosaltres, festa, carretera i manta, s'ha avançat, ens hem avançat un poquet per obrir boca i no vam voler perdre's dissabte passat l'assaig de totes les filaes amb les seues bandes de música. Dissabte passat, des d'últimes hores de la vesprada i fins ben entrada la nit, els carrers de la capital mundial del Torró es van omplir de música, de festers i d'un mes que esperat abans de la festa. Allí van poder ser testimonis de la desfilada de totes les filaes que així ho van comunicar al màxim organisme rector de la festa, la Federació. I ho van fer amb les seues bandes de música des de l'Avinguda de la Constitució fins la plaça de l'Ajuntament. Desfilaren i assajaren amb la música de festa els caimans, els moros verds, els marrocs, els moros vermells, els moros grocs, que enguany ostenten la capitania mora, els cavallers del Cid, els pirates marins, els llauraors, els contrabandistes i, per últim, la canyeta, que enguany ostenta la capitania cristiana. Parlar del mes d'agost a Xixona és fer-ho des de la festa, i a tot això contribueixen en gran manera les seues festes grans, les de moros i cristians, celebrades en honor als patrons de la ciutat, Sant Sebastià i Sant Bartomeu, i que es duran a terme entre el 22 i el 26 d'agost. Els actes donaran començament el divendres 22 amb la tradicional nit del soparet. A partir de les 6 de la vesprada serà la trobada i la desfilada de bandes per a dur a terme l'últim assaig de l'himne de les festes. A continuació, els xiquets seran els protagonistes amb la seva desfilada i el concurs de caps infantils. I una vegada obertes les portes de la Festa de Moros i Cristians 2014 a Xixona, els dies següents estaran plens d'actes tradicionals que continuaran rememorant aquells dies de batalla. Sumptuoses desfilades, l'entrada mora i cristiana, les ambaixades o els actes religiosos són només unes xicotetes pinzellades de tot el que vos espera, amics de festa, carretera i manta, si decidiu visitar esta preciosa localitat a la cantina durant les seues festes majors. Recordeu, moros i cristians, a Xixona, del 22 al 26 d'agost. Del 15 al 20 d'agost se celebra a la capital de la comarca de la Costera, Xàtiva, una de les cites festeres i també comercials més importants de l'estiu a la Comunitat Valenciana. De fet, vos estic parlant d'una festa d'interès turístic nacional i se celebra des de l'any 1250 per privilegi del rei Jaume I. La Fira d'Agost de Xàtiva multiplica els habitants de la localitat durant els dies de celebració i, com ara veureu, els cavalls tenen especial protagonisme. Centenars i centenars de persones envoltaven diumenge passat el recinte de l'Alberera de Xàtiva per a disfrutar des de les 11 del matí del tercer i últim dia de la Fira del Bestiar amb la celebració d'una preciosa desfilada de cavalls pel Reial de la Fira. Un espectacle que va agradar a propis i estranys, la demostració de doma i monta al llarg del recorregut a càrrec del centre hípic El Saladrar i també la desfilada dels cavalls més espectaculars de la Fira del Bestiar. No només vam disfrutar dels genets i els cavalls, com veieu, també van desfilar cotxes de cavalls, caleses i les típiques grupes, però estes amb un caire molt, però que molt andalús.
Una de les grans atraccions que més aplaudiments va arrossegar va ser la participació del genet David Escrivà. La veritat és que va ser una verdadera delícia veure l'absoluta comunicació entre l'home i el cavall. Perfecto, David. Ahí está, volvemos a saludar. Ese es. Miren el ejercicio que hace el caballo. Porque aunque lo veamos así, aunque parezca muy fácil, les aseguro que es una complicidad total. Saludando a toda la gavera, David Escrivá, ese aplauso. Magnífico jinete, magnífico caballo. David Escrivá està considerat com un dels millors genets d'Espanya, tot i que, com ara escoltareu, ell és un xic molt modest. Això sí, vos va convidar a tots per a que cap de vosaltres es perda la pròxima edició de la Fira d'Agost de Xàtiva. Bueno, no, hombre, ser un buen jinete cuesta mucho y es una cosa que es imposible. Luego para que, bueno, dentro del saladrar, pues la verdad que la gente es muy agradecida y nada, como estamos ahora consiguiendo grandes cosas con los alumnos, pues nada, es de agradecer que te digan estas cosas. Decirle a la gente que esto es un mundo muy bonito y parece que todavía no ha llegado a todo el mundo y la verdad, sobre todo a los nenes, que se animaran porque es un hobby que la verdad que junto al caballo se lo pasarán muy bien. Pel recinte de la desfilada ja veieu també es va lluir la Regina 2014 de la Fira d'Agost, Clara Morales. Pues muy bien, muy intensamente estamos hoy sin parar. Que hemos ido esta mañana a la feria del bestiar, nos lo hemos pasado muy bien, nos han traído con coche de caballos hasta aquí, hasta la Alameda. Ahora estamos aquí descansando que tenemos que ir a entregar unos premios ahora. Més sorpreses del diumenge, la participació per primera volta del cos nacional de la policia muntada a cavall i més treball d'altres genets de la comunitat valenciana. També vam parlar amb Juan Moreno Zamorano, que també vos anima a visitar la fira en la pròxima edició. Pues nada, le mandaría un mensaje diciéndole que se pierde una cosa muy bonita, que no es lo mismo verlo por la tele que en presencia, y nada, que los animales tenemos que tenerlos cerca, si no se acaban. Una part de l'espectacle que ens va cridar molt l'atenció a nosaltres i també al públic, que tot i el calor no es menjava d'allí, va ser la participació d'una parella de ball modern contemporani que va interactuar amb els animals. Ainara i Javi també van traure els aplaudiments del públic. Aquí con los caballos sí, pero ya hemos bailado antes. ¿Cómo ha sido la experiencia? Pues súper genial, la verdad que nos lo hemos pasado súper bien, la gente nos ha apoyado un montón y hemos disfrutado muchísimo. ¿Y no impone un poco estar bailando al lado de unos caballos tan grandes, ¿no? Andaluces? La verdad que sí, la verdad que sí. A mí me da miedo, pero bueno, no lo miro, si no me... Ahora, como estamos ya un poquito acostumbrados que vamos teniendo últimamente entre los ensayos y todo, tenemos más tacto con ellos, pues ya... como que se va pasando. El matí del diumenge a Xàtiva amb esta exhibició equestre no va poder ser més espectacular i tot el món així ho va comentar. Gran esdeveniment amb els cavalls com a protagonistes a la Fira d'Agost de Xàtiva. Digamos que el pollón que se pueda reducir eran que son los caballos muy tranquilos. Però molta atenció, amics, que els dies de la Fira d'Agost de Xàtiva podríem dir que pel que fa a activitats festeres obertes al públic tenen molt més que 24 hores. Una volta acabada l'exhibició equestre, tocava pegar-se una volteta per la rodalia de l'Albereda i visitar les paradetes del Mercadet d'Artesania i tot per fer temps i esperar que arriben les 2 de la vesprada, l'hora de la mascletà a qualsevol municipi de la Comunitat Valenciana. En efecte... visita obligada en la Fira d'Agost de Xàtiva, el mercadet tradicional on podem trobar pràcticament de tot i on els veïns de la localitat i els visitants no van sentir les altes temperatures de tan entretinguts que estaven mirant tots els articles exposats per a la venda. Amigues i amics, com sol passar en totes les festes de la nostra comunitat, arriben les 2 de la vesprada i arriba l'hora del soroll i de la música de la pólvora. Veiem l'explanada del Jardí de la Pau, a pocs metres del Reial de la Fira i de l'Albereda de Xàtiva, on els pirotècnics de l'empresa Turís treballaven per enllestir els últims detalls de la mascletà del diumenge. La pirotècnia Turís es va, com se sol dir, deixar les mans per a conquerir els ànims del públic congregat per a disfrutar del diumenge.
Aplaudiments de gala per a l'espectacle pirotècnic dels de Turís. De fet, com ara escoltarem en les paraules d'un dels pirotècnics, el públic, a més d'aplaudir, també va bramar. Todo redondo, sí, todo muy bien, muy bien. Además, he visto la gente como ha bramado, ¿no? De alegría, de satisfacción. Una de les persones més implicades en la festa, en totes les festes relacionades amb la Fira 2014 d'agost de Xàtiva, i també un dels homes més orgullosos del resultat de l'esdeveniment d'enguany, és naturalment la primera autoritat local i president de la Diputació de València, Alfonso Rus. Amb ell vam parlar sobre eixa pregunta tan nostra del percentatge de polític i el percentatge de fester. Hemos preparado totalmente para disfrutar de esta magnífica feria de la ciudad de Xàtiva. ¿Qué porcentaje de alcalde y qué porcentaje de ciudadano a disfrutar ha venido hoy a la feria? Yo estoy ahora de alcalde, de ciudadano, porque el alcalde en la feria actúa la reina. La reina es la que manda, la reina y las damas. Yo me dedico a ser uno más, porque el protagonismo durante todo el año lo tengo yo y ahora tiene que tenerlo la reina y sus damas. Yo pienso que ahora tenemos que ir ahí como uno más, pasarlo bien, disfrutar. Ha hecho una buena temperatura, hoy hace un poquitín más de calor, pero la feria sin calor, esto es muy aburrido, ¿eh? Entonces ha habido una temperatura ya muy buena y gracias a Dios hasta el momento, y toco madera, todo está saliendo muy bien, mucha participación y sobre todo muy, muy, muy buen ambiente, que eso es lo importante. Tot ha eixit fenomenal, ja ho sabeu, amics, l'any que ve a programar, si no les vacances, sí que un cap de setmana o uns quants dies per a disfrutar de la pròxima edició de la Fira d'Agost de Xàtiva. El popular barri alacantí d'Altozano ha celebrat les festes de moros i cristians de les més populoses i antigues de la ciutat. Tres comparses mores i sis cristianes lluiten per la plaça de la ciutat d'Alacantina en este preciós record d'una lluita, avui en dia convertida en festa cada volta més participativa. I ja que estem parlant de participació, afegim tot seguit la paraula integració, perquè el futur de la festa s'assegura amb la integració dels més menuts. Vegem, si no, embaixada infantil als moros i cristians d'Altozano. Moment clau en qualsevol festa de moros i cristians, l'embaixada i la posterior lluita i conquesta del castell. L'ambient a les portes del símbol de la ciutat conquerida pels moros era el que veuen. Els més menuts de la festa estaven expectants davant la batalla que anava a succeir-se en uns minuts. Des de la plaça Sarandieta del barri d'Altozano començaven a desfilar els xicotets de la festa a la cantina, una curiosa coreografia que donava pas a les forces de la creu que s'acostaven a poc per a negociar amb els moros una possible rendició de la plaça a la cantina. Però, amigues, amics, estem parlant de xiquets i, tot i la seriositat del moment i de les ganes de ser rigorosos amb la història, els nervis passen factura i els menuts es van quedar un poc en blanc i l'embaixada també es va quedar això mateix, en blanc. Sois insolente, cristiano, pero un día ya no esperéis. Para entablar parlamento entre mi señor y el tuyo, se debe aquí mi presencia. Acepta pues el momento, dejándonos el orgullo, esta petición de audiencia. O permítenos el paz. Però la sang no va arribar al riu i tots es van posar novament als seus papers i el diàleg entre els dos enemics va continuar fent el seu camí. A la taguarda, caballero. ¿Hablabas solo quizás? Es mi costumbre, además de luchar, rezar primero a Dios sin faltar jamás. Perdona la irreverencia, mas no creo que en conciencia se deba aquí tu presencia a hablar de divinidades. Cierto, pues vine a liberar al Altozano, al cautiverio al que se me ha sometido, bajo el yugo del maometano. La ignominia de vuestro dominio ha arruinado esta tierra y mi sangre grita, ¡exterminio! De vuestra estirpe la guerra. Allá calma, embajador. No amenaces con martirios, que más parecen delirios impropios de un gran señor. Els menuts moros que no volen rendir el castell, els menuts cristians que volen recuperar-lo i ja s'ha muntat el ball de Torrent, la batalla definitiva per reconquerir la ciutat d'Alacant. I esta, amigues i amics, és una lluita, esta és una història amb un final que tots coneguem molt bé. La creu triomfa sobre la mitja lluna i Alacant torna a ser cristiana.
vencieron mis soldados a la tropa musulmana. Rezad a Dios con alegría, pues la fortaleza de Tozano hoy vuelve a ser cristiana. L'Ambaixada Infantil un any més ha sigut un èxit de participació tant per part del públic com per part dels protagonistes, els menuts festers. Ara toca fer-se la foto de grup i esperar el torn de la següent ambaixada, la dels majors. I en efecte va arribar a eixe moment, mateixa localització i mateix moment històric, la lluita per la recuperació d'Alacant per part de les forces cristianes als moros. En este cas van ser els festers majors els encarregats de posar en escena enmig del carrer l'ambaixada, els parlaments i la batalla i la rendició del castell. Es va fer de nit al Tozano, la festa de moros i cristians continuava en el seu dia gran i el públic va correspondre amb la seva presència i els seus aplaudiments. Els contrabandistes són enguany els capitans cristians de les festes alacantines del popular barri del Tozano i van ser els seus representants els encarregats d'encapçalar l'ambaixada per atraure els moros del castell. Sis comparses cristianes enfront de les només tres mores lluiten a les festes del Tozano i així tenim els seus estendards. A banda dels contrabandistes, els corsaris, els creuats, els cíngars, els cavallers del rei en Jaume i els pirates. I així veiem com el representant de la mitja lluna trenca el missatge que li acaben d'enviar des de les línies enemigues cristianes. La lluita està molt a prop. Tres comparses mores ocupen el castell, els moros del Cordó, els Pacos i els Abencerrajes. I les seues banderes custodien la porta de la plaça alacantina certificant que, de moment, la ciutat és musulmana. S'acosta el moment del Parlament entre els representants dels dos bàndols i els cavalls amb els seus genets cristians arriben a poc a les portes del castell. Hermanos, no cambien nuestra estrella. Venimos a vencer sin entrar en luchas. Reconquistemos a Alacant sin la ayuda de sangre derramada de nuestras venas. ¡A mi voz, a los de la fortaleza! Per si no és suficient amb la pressió de les paraules, les forces cristianes en bloc arriben per a mostrar als moros la força del seu exèrcit. Me exiges que te entregue, que te devuelva la ciudad que es espejo de la hermosura. Y mirándote a los ojos observo la locura en la que tus exigencias se alimentan. Mi gente, poco a poco, pieza a pieza, construyó este bello mosaico. Y me conturba que tras siglos de ausencia ante mí acudas y reclames la can como si fuera vuestra. No s'atenen a raons ni els moros ni els cristians, així és que cada exèrcit pren posicions per a la batalla. La pólvora i el so dels arcabussos està a punt d'omplir el barri alacantí del Tozano. Com veuen, amics, la batalla ha capgirat la història i els moros han hagut d'abandonar el castell alacantí i eixir al carrer per a rendir la plaça als cristians. I així tenim un dels moments més intensos de la jornada i de la batalla, l'entrega de les claus de la ciutat per part de la mitja lluna a les forces de la creu. Alacant torna a ser cristiana i els guanyadors es mostren així de contents i de satisfets. Si se la maltrata, el anillo se le quiebra. Ya terminó todo, hermanos, y se alegran las campanas cuyos tañidos os saludan. Sus cantos se elevan al cielo y anuncian, ¡ya es cristiana! ¡Alacant es nuestra! Queden moltes poques coses per fer pel que fa al final de la batalla. Naturalment, per part dels cristians entrar i prendre possessió del castell, trencar i tirar la bandera musulmana i posar al seu lloc la bandera cristiana. Un dels espectadors que ens vam trobar al Tozano va ser el regidor de Sanitat, Lluís Barcala, que s'ho va passar d'allò més bé. Hemos dado término ya a estos moros y cristianos de Altozano 2014, pues con la batalla final, ¿no?
pues la emoción de terminar pues esa batalla épica y la reconquista por los cristianos del castillo. Ha sido una embajada muy, muy bonita, muy emotiva, con mucha pólvora, como tiene que ser, mucho ruido y con una temperatura magnífica. Así que no podíamos pedir mejor final para estas fiestas de Morris y Cristianos. La festa acaba, l'ambaixada ha complit la coreografia històrica que tots coneguem i ara el soroll dona pas al silenci al barri d'Altozano. Però els arcabussos tornaran a tronar a les festes de Moros i Cristians l'estiu que ve. Una altra cita per a vosaltres, amics de festa a Carretera i Manta. Patrimoni immaterial de la humanitat, el misteri d'Elx és un d'eixos espectacles que ningú no hauria de perdre's en la vida si té l'ocasió i la fortuna d'anar a Elx i vore-lo. I un servidor de vosaltres que ho ha fet vos assegura que és una d'eixes coses que no és possible explicar, només amb paraules. Dos parts per a esta representació que escenifica els últims dies de la Mare de Déu. Remarquem, pel que fa a este reportatge, que només es tracta d'un xicotet, resum d'este primer dia, la vespre. Presideixen la representació el rector de Santa Maria, els electes i el portaestendard. Van acompanyats pels membres del patronat i del misteri i es col·loquen en una zona especial des d'on observaran la representació. La escenificació comença amb l'aparició de la Verge i les seues acompanyants, Maria Salomé i Maria Jacobe, a les portes del temple. També les acompanyen els anomenats àngels de Coixí. Tots els personatges del misteri estan representats per homes, xiquets i adults. La Verge, agenollada al centre del cadafal, manifesta el seu desig d'abandonar el món i reunir-se amb el seu fill Jesús amb aquestes mateixes paraules escrites en valencià antic. Gran desig m'ha vengut al cor del meu car fill ple d'amor, tan gran que no podria dir on, per remei desig morir. Les portes del cel, a la part més alta de la basílica, cobrint la cúpula central, s'obren i donen pas a un dels aparells aeris del misteri, l'anomenat núvol o magrana. Una volta traspassada la porta del cel, la magrana s'obren 8 ales i a l'interior hi ha un xiquet, un àngel, que porta a les mans una palma adornada amb detalls daurats d'oropel. L'orgue de la basílica atrona l'espai, les campanes revolten i el públic aplaudix. L'àngel deixa caure sobre el cadafal una pluja d'or i saluda la Verge amb el seu cant. Anuncia a la Mare de Déu que el seu fill, Jesucrist, ha escoltat les seues súpliques i accedeix al seu desig. Déu vos salve, Verge Imperial, Mare del Rei Celestial. Jo us porte saluts i salvament del vostre fill omnipotent. La magrana arriba al cadafal i els components del seguici rodegen l'àngel que una volta a terra es col·loca davant la Verge, li fa unes reverències, besa la palma i li l'entrega a la Mare de Déu. La Verge demana en eixe moment que els apòstols estiguen al seu costat al moment de la seva mort i, novament, l'àngel puja al cel dins de la magrana mentre cantant manifesta la confirmació dels desitjos de la Mare de Déu.
És el moment en què apareixen els apòstols, representats en este cas per adults, i és el moment de Sant Joan, que acudeix a parlar amb la Verge. Sant Joan rep de mans de la Mare de Déu la palma dorada que va baixar del cel. Es trasllada després fins a l'entrada de l'escenari i, mirant cap a la porta major de l'església, crida els seus companys en l'apostolat. O apòstols i germans meus, veniu, plorem amb tristes veus, car avui perdem tot nostre bé, lo clar govern de la nostra fe. Es reuneixen tots els apòstols al cadafal, menys Sant Tomàs, el que es veurà després a la jornada següent, la de la festa, i es col·loquen tots rodejant el llit de mort de la Mare de Déu per a cantar una salve que apareix escrita en valencià i en llatí. L'últim vers de la salve coincideix amb la caiguda de genolls de tots els apòstols, menys Sant Joan, que és l'únic personatge que roman en peu amb la palma daurada durant tota la representació del misteri. Ha arribat el moment de la mort de la Verge i la Mare de Déu cau damunt del llit. Immediatament tots els apòstols i les Maries la rodegen per ajudar-la. A banda d'una part de la coreografia de la interpretació, es tracta d'amagar la desaparició del xiquet que interpreta la Verge per davall del cadafal i la seva substitució per la imatge de la Mare de Déu de l'Assumpció, que des d'aquest moment presidirà l'escena amb una màscara on els ulls els té tancats perquè està enmig del trànsit cap a la seva desitjada mort. Els apòstols, emocionats, entonen un càntic fúnebre. El càntic coincideix amb l'apertura novament de les portes del cel, on es veurà en esta ocasió un altre aparell aeri denominat Resèlica o Araceli. Allí estan dos àngels homes amb una guitarra i una arpa i dos àngels xiquets amb dos guitarres xicotetes. El buit central l'ocupa el denominat àngel major, que va en peu i vestit de sacerdot perquè ha de ser un religiós qui interpreta este personatge i no un seglar. L'Araceli baixa a terra enmig d'una nova pluja d'oropel i el cor d'àngels li comunica a la Mare de Déu morta la seva pròxima assumpció. Esposa i Mare de Déu, a nos, àngels, seguireu, seureu en cadira real en lo regne celestial. Sense deixar de cantar, quan l'Araceli arriba a terra, l'àngel major rep dels personatges de terra una imatge xicoteta de la Verge que representa l'ànima de la Mare de Déu i representa la separació de l'ànima i del cos, és a dir, la definitiva mort de la Verge. Amb l'arribada de l'Araceli, amb l'ànima de la Mare de Déu a les portes del cel, conclou el primer acte del Misteri d'Elx. D'esta manera acaba la partitura i la jornada de la vespre. La festa, segona part del misteri que conclou amb la pujada al cel de la Mare de Déu i la seva coronació, amb una partitura musical, un conjunt de càntics que posen la carn de gallina i amb la preciosa pluja de l'oropel per part dels àngels que acompanyen la Verge. La festa gran d'Elx, en honor a la seva patrona, la Mare de Déu de l'Assumpció, pren cos amb este drama històric etern i absolutament espectacular. Tornem a recordar-vos que únicament mostrarem una mínima part del fi del misteri, en este cas la segona part, la festa. L'acció del Misteri d'Elx en esta segona jornada, la de la festa, es reprèn amb la presència dels apòstols que rodegen la figura de la Verge morta esta volta en un costat del cadafal. Enmig s'ha obert un buit rodejat per una balaustrada que figura o simbolitza el sepulcre obert per a rebre el cos de la Mare de Déu. Tres dels apòstols interpreten un càntic convidant a les Maries, Maria Salomé, Maria Jacobe i els àngels del seguici de la Verge, a que els acompanyen.
Per nos, germans, devem anar a les Maries pregar devotament vullen venir per a la Verge sepelir. Un dels moments de més acció i de més dramatisme del misteri arriba amb l'aparició del grup de jueus que s'estranyen dels càntics dels apòstols i dels motius d'eixa reunió d'homes al voltant del cos sense vida de la Mare de Déu. Els jueus s'enfaden perquè sospiten que els apòstols faran amb la Verge el mateix que amb Jesús, soterrar-lo per a dir després que ha ressuscitat i faran els possibles per impedir-ho. Els apòstols se n'adonen de les intencions dels jueus i decideixen plantar-los cara. L'apòstol estimat amb la palma a les mans se significa per davant dels altres homes defensant el cos de la Verge. Els jueus cada volta s'acosten més al túmul funerari, però un miracle està a punt de succeir que serà un dels altres moments de màxima emoció en la jornada de la festa. Tot i la intensa oposició dels seguidors de Crist, el primer dels jueus trenca la barrera de protecció per llançar-se damunt del cos de la Verge i furtar-lo, però en aquest moment es queda paralitzat. Els seus companys que presencien el miracle cauen de genolls penedits de la seva acció i entonen un càntic on supliquen perdó i ajuda. O Déu Adonai, qui formis natura, ajuda'ns, sabdai, saviesa pura. Som nos penedits de tot nostre cor, pregam-te, Senyor, no vulguis guarir. S'obre un nou miracle i els jueus recuperen el moviment per gràcia divina i en eixe moment, tots junts, els apòstols i els jueus, es disposen a realitzar el soterrar de la Mare de Déu. Es realitza una xicoteta processó pel cadafal amb el cos de la Verge baix un pali i com a centre de l'escena. El soterrar realitza una volta completa a l'escenari durant la qual tots els personatges entonen el Salme 114. Torna a tronar la música de l'orgue de la Basílica d'Alps per anunciar que les portes del cel s'obrin novament per donar pas a l'Araceli. Igual que va ocórrer en la vespre, quatre àngels toquen guitarres i arpes i l'àngel major porta l'ànima de la Mare de Déu a les mans. El cant del cor d'àngels ompli el temple amb la promesa de la resurrecció. Llevanta-us, reina excel·lent, Mare de Déu omnipotent. Veniu, sereu coronada en la celestial morada. L'Araceli arriba al cadafal i desapareix uns moments per l'interior, justament pel buit que representa el sepolcre on s'ha de soterrar el cos sense vida de la Verge. En aquest moment, l'àngel major, el que està en peu, és substituït per la imatge de la Verge i en aquest precís moment, l'Araceli torna a pujar al cel amb els dos símbols, l'ànima i el cos de la Mare de Déu. Però com veieu, l'Araceli amb el cos i l'ànima de la Verge es deté a mitjan camí. No recordeu que falta un dels apòstols? En efecte, és el moment de l'arribada de l'incrèdul Sant Tomàs,
que estava predicant la fe cristiana a l'Índia i que s'estranya de trobar tots els seus companys junts, i d'esta manera ho expressa. Oh, bé és fort desventura de mi, trist, desaconsolat, que no em sia així trobat en esta santa sepultura. El sant cau a terra emocionat i el cel torna a obrir-se novament acompanyat per una dolça música de l'orgue i es veu un altre aparell aeri com l'Araceli, però de dimensions més reduïdes. L'ocupen tres personatges, el Pare Etern i dos xiquets que configuren amb ell la Santíssima Trinitat. El Pare Etern també és un personatge que obligatòriament ha de ser representat per un sacerdot. Porta a les mans una corona imperial. I este és el moment àlgid de tota la representació, quan els dos aparells aeris es troben i quan el Pare Etern corona la Verge. És l'apoteosi del misteri. La música de l'orgue eleva el volum, cau una enorme pluja d'oropel i el públic de la Basílica d'Elx esclata emocionat en aplaudiments. Totes les campanes sonen alhora i una salva de coets es disparen per a celebrar la coronació de la Verge. Els apòstols comprenen que ja no han de soterrar el cos de la Mare de Déu i alcen els braços al cel, mentre la Santíssima Trinitat i l'Araceli continuen pujant a la cúpula de la Basílica. Mentrestant, el poble d'Elx continua aplaudint els últims minuts del misteri. Fins així el nostre temps, amigues i amics del programa. Gràcies per triar-nos una setmana més. Ja sabeu que a la web de 12TV pujarem d'ací a no res este programa, com també teniu pujats i a la vostra disposició els 16 programes anteriors. La setmana que ve, dijous que ve, tornem amb més festes i més continguts històrics i tradicionals. Ai, no és per res, però dijous que ve serà el meu aniversari i així estarem tots com un clau treballant per a vosaltres. En serio, gràcies per la vostra companyia. Fins la setmana que ve.